Hola! Vaig on fire, bro. Bro, quesito, 6, 7. És que em jubilo. De veritat, soc profe d'institut. I no. Els dies passen volant, eh? Les cadires també. Sí. Millor no anar empastillada, això sí. Però bueno, ara em jubilo i em concentraré en escriure les meves memòries. Sí? Títol. Ni de ciències ni de lletres i de sexe ja ni en parlem. I estic concentrada ara escrivint el capítol central de les memoirs, que es titula Marta sóc jo, al desnudo. No, és per Eva al desnudo. Subtítol, Big Pollo a la última revisió ginecològica. Sí, perquè la vaig armar. Context. Per mi, anar al ginecòleg és com tenir un cotxe, dia i nit al garatge, que no el treus mai, i que hagis de passar la ITV. I estic pensant per què vaig armar aquest pollo. Jo diria que això em ve de petita. A veure, jo de petita plorava molt. Llavors la meva mare em donava xocolata. M'agradava, jo em menjava més. Quan no, la meva besàvia em donava pa amb sucre. I si no, l'àvia venia i quan sortia de Can Trinxet i em donava quina Sant Clemente. Clar, amb els temps jo ja apuntava maneres i tal, i em van dir, la nena ballet, jo. I la meva mare es presenta amb un tutú. Nena, Marta, posa't el tutú, vida, va, anem a l'acadèmia. No. Jo el tutú no. Era rosa? No. Per què? Perquè a mi em fa vergonya. A mi em fa vergonya ensenyar les calcetes. Hombre, bueno, saltem els 20 anys, perquè mentrestant vaig anar a totes les psicòlogues i psicòlegs de Barcelona i part de l'Hospitalet de Llobregat. Als 20 anys. Era moda quan jo tenia 20 anys, les noies anaven soles a Londres. I un grup d'amigues hi anaven. Jo vaig dir, jo també vinc. I quan vam arribar a Londres, elles van anar a una clínica i jo a veure la Liza Minnelli. Clar, jo ja veia que hi havia allà alguna cosa diferent, però vaig pensar, si no es veu, tu calla i ves tirant. Llavors, en els 20 anys em va tocar la primera revisió ginecològica. També, per què? Però bueno, jo cap allà. I em van posar així, això són les cames, mitjons, però sense calcetes. Sí, i les cames obertes. I entra el ginecòleg i es posa en una taula allà garballant, instrumental metàl·lic, clinc-clonc, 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 clinc-clonc. Saps com quan vas a la cuina, obres el calaix dels coberts, busques una cullera i només et surten forquilles, clinc-clonc, clinc-clonc, doncs igual. I jo allà, en una posició gens edificant, i li dic, doctor, agafi el canyo més estret, que sóc verge. I aquesta per què riu ara? Qui no s'ha de riure? Ai, em fot a riure. És que és un drama, tot això. Bueno, això als 20 anys, 25, 30... Verge santa. Jo penso que fan falta espais segurs pels nois verges i les noies verges, els nom binari verges i els verges, tot allò. I ara en aquesta sala fem una cosa, fem un espai segur per a la gent verge, perquè a part de mi deu haver-hi potser 2 més, no, però una sí. Sí, fem unes... Mira, farem el següent, farem un happening i declararem això safe space, whatever. Mira, meitat i meitat. Vosaltres aneu comptant de 5 en 5, es pot això, sí? De 20 a 35, 35 parem, sí? Vosaltres, cada cop que aquests cantin, el número, vosaltres, verge! Que no voleu dir verge, dieu Bergheim, també em serveix. Nena, també em serveix, vale? Va, jo us ajudaré. Això és ritme de Mambo 5 Pérez Prado, sí? Aleshores, que no voleu dir res, feu el crit del Pérez Prado. Va, let's do it, from the top, ok. 20, verge, 25, verge, 30, verge,
35. Verge. Bien. Oh. Broadway. Ja podem anar al nacional. Coi. Molt bé. Vosaltres sabeu, amigues, amics, amigues, la tensió que significa. Ai, aquest noi té 19 anys i encara és verge. Ai, aquesta no l'han desvirgada. Ai, té 20 anys. Ai. I es refereixen a la sexualitat tipus jo tarzantuchita, abre que voy. Però pot passar que aquest verge, aquesta verge, amb altres pràctiques sexuals minoritàries, sigui un gran màster, querida. Sí? Però això els papi que tu quieres, mami, ja tu sabes, això no pilla. Bueno, anem al Big Pollo. Entro jo, ja de gran, a la consulta del metge. Doctor, a mi aquesta prova de treure'm mostra, el Papa Noel aquest o el Papa de Llonsis de tal, no me la faci, La citologia, no, perquè la ginecòloga de l'any passat em va fer mal. No me la faci. Doctor, jo no fa anys que no tinc relacions. No, fa dècades, doctor, dècades. Sí? Ara diré una cosa i tothom podria fer oh! Vale? Molt bé. I és més, li diré més, doctor. Sempre va ser amb dones. Molt bé, ja. Després d'aquesta comunicació tan assertiva, em diu, no, doncs farem una eco. I em fa entrar al quartet, jo entro i veig que entra una infermera jefe, comandante jefe de plaza, i em diu, quítese las braguitas, que la voy a ayudar a salir, a subir a la silla. No, yo las braguitas no. Ah, no. Sí que el doctor nada, el doctor. No. Bueno, se'n va l'ama de llaves de Rebeca i sento que li diu al doctor, la senyora Balletbó quiere sacarse las braguitas. Entra el doctor i la infermera jefe. I el doctor amb aquella cara d'home que ja ho ha vist tot en aquest món, i amb el seu ofici la frase està ben trobada. Diu, senyora Balletbó, la citologia al Papa Nicolau no, però l'eco sí. L'eco va per fora. L'eco, per fora faci el que vulgui. Però no, les braguites no. I llavors es miren i diu, eco externa. Bé, m'ho han fet, tot va sortir bé, as usual, i em diu al sortir, és que amb les lesbianes és interessant fer el Papa Nicolau, perquè amb els joguets, quan juga... Dic, no, aquí no juga ni Déu, s'ha acabat el recreo, doctor, no. Bé, me'n vaig anar amb els ulls humits, els ulls ennuegats, perquè a mi, quan jo tinc feelings, sí, i quan algú em tracta tan bé com aquest doctor, jo me poso a plorar. I vaig pensar, dic, per Nadal li portaré una caixa de bombons de xocolata amb allò que té Moncherí, hi ha licor a dintre. No sé per què ho vaig pensar, però bueno, l'emoció va durar poc, perquè llavors vaig anar allà amb la infermera jefe que m'havia de tornar la targeta. I jo vaig pensar, com que hi ha hagut un moment de tensió, digue-li alguna gràcia, així, està a punt de fer mi. I vaig pensar amb l'Errol Flynn, amb allò del séptimo de cavalleria, saps? Hi havia una que es deia murieron con las botas puestas, una cosa així. I vaig dir, ya sé lo que pondremos en mi epitafio. Marta Balletbó, l'Hospitalet de Llobregat, murió con las bragas puestas. No li va fer gens de gràcia. Ei, farinera, moltes gràcies, molta sort a la pròxima revisió ginecològica i jo me voy. Adiós.